El Consell d'Eivissa, les negociacions entre PP i Ciutadans començaran de manera formal la setmana que ve. El Partit Popular aposta per integrar el conseller electe de la formació taronja dins l'equip de govern, però des de Ciutadans recorden que abans de càrrecs hauran de parlar de programes. Primer tenim que parlar de punts programàtics i arribar a un acord de programa. En base en això, vull remarcar que Ciutadans no és un partit bisagre, és a dir, és un partit de govern. En aquest, des d'aquesta perspectiva, nosaltres creiem que és important estar en el govern, primer perquè creiem que dona un punt d'estabilitat molt important i segon perquè creiem que així nosaltres tenim més força per poder materialitzar les nostres propostes. Punts programàtics com l'ampliació i millora de les escoletes infantils de 0 a 3 anys o la creació d'habitatges socials seran prioritaris perquè Torres accepti finalment pactar amb els populars. El candidat a la presidència del Consell, Vicent Marí, es va reunir ahir per primera vegada amb els altres 5 consellers electes del PP. Considero que seria necessari arribar a un acord quan antes, precisament per ja concretar un programa de govern i tots els càrrecs que són necessaris per dur-lo a terme. Els populars preveuen la possibilitat que Javier Torres ocupi una de les vicepresidències del Consell eivissenc. I fins i tot arribar a acords programàtics amb PSOE i Unides Podem en temes com l'aigua o territori.